Si el sol fos jornaler, no matinaria tant. Si el marquès hagués de batre, ja ens hauria mort de fam. Jo no canto per la veu, ni a l'alba ni al nou dia. Canto per un amic meu, que per mi ha perdut la vida. Que per mi ha perdut la vida. Però per què? Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat? No n'hi ha cap. Pues deixa, el Pinyol Vell i jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. No, no, no ho digues, això, papa. Què fos? Què fos, pare?